Doncs bona tarda. En aquest cas, des de l'Hospitalet Barcelona, estic una mica a cavall, doncs també donar-vos la benvinguda a tots i agrair-vos que estigueu connectats amb aquesta sessió que hem volgut doncs, realitzar a tot el territori, que és una sessió informativa en la que participarem doncs, des de la Diputació, amb alguns diputats i diputades que també us adreçaran unes paraules, perquè per nosaltres és molt important presentar-vos el NextDiva, perquè creiem que és una molt bona eina per reactivar social i econòmicament els nostres territoris. Nosaltres, la majoria dels que som per aquí, som alcaldes i alcaldesses, i nosaltres sabem millor que ningú l'impacte d'aquesta crisi sanitària, perquè ho vivim cada dia amb els nostres veïns, amb les nostres veïnes, amb les empreses, amb els comerciants, amb les entitats dels nostres municipis. I sabem que aquest cop la resposta a aquesta crisi no ha estat la que va ser no? l'any 2008, 2009 o 2010, que va ser l'austeritat i les retallades, sinó que en aquesta ocasió la resposta ha estat la inversió pública, començant per la Unió Europea, que a més d'estimular l'endeutament públic, també ofereix una eina com el NextDiva, com el Next Generation, que és el que d'alguna forma avui volem parlar amb tots vosaltres. Aquests diners, aquests fons, centren els seus objectius fonamentalment en la transició energètica, també en la transformació digital, i tot això està d'acord amb els objectius de desenvolupament sostenible i de l'Agenda 2030. I també sabeu que la mateixa Comissió Europea ha declarat que sense la participació dels municipis, dels governs locals, no serà possible doncs, aconseguir un percentatge elevat dels 169 punts que estan plantejats pels ODS. Això vol dir que calen iniciatives locals que siguin clares, que siguin ambicioses, que siguin factibles. Des de l'estiu passat, quan es va anunciar el Next Generation, nosaltres des de la Diputació vam iniciar una prospecció a tot el territori per veure d'identificar iniciatives locals que poguessin acollir-se no, a aquests fons europeus. I el resultat doncs, és el document que ja vam presentar ara fa unes setmanes i que teniu accessible a la nostra pàgina web, que es diu NextDiva, i són aquests 47 projectes que són propis de la Diputació amb una valoració aproximada de 700 milions d'euros i 40 projectes més dels ajuntaments de la província que estan valorats amb uns 1.000 milions d'euros. Tot això després la Marina ens ho explicarà doncs, molt bé. Per tant, aquests 87 projectes són projectes ambiciosos, transformadors, innovadors, amb un impacte de més de 1.700 milions d'euros, projectes realistes, innovadors, arrelats al territori i alhora són profundament transformadors, perquè la recuperació que tots necessitem ha de ser precisament transformadora. I vull subratllar que no es tracta d'una llista que sigui tancada ni una llista definitiva no? de projectes, sinó d'un punt de partida, un punt de referència que ens dona una idea de la mena de propostes que la Unió Europea pot finançar o pot accedir a finançar. Podríem ser aquests o podrien ser uns altres els que defineixin o els que definim no, entre tots ben aviat. Volem ser totalment transparents, també realistes. Us ho volem explicar perquè bueno, volem no, que l'accés del món local al fons Next Generation sigui una realitat. Les característiques d'aquests fons i també sabeu que que hi ha unes exigències molt rigoroses de la Unió Europea per concedir i doncs, conviden no, a tots a prioritzar un determinat tipus de projectes respectant, evidentment, doncs, l'autonomia local. Doncs hem de buscar també, i això és una mica el paper que volem realitzar des de la Diputació, enfocaments comuns que siguin doncs, projectes escalables, és a dir, que els puguem pensar en un territori però que després no, es puguin multiplicar, doncs, cosa que per suposat implica doncs, pensar en territoris més amplis no, que un sol municipi. Per tant, calen projectes
que també siguin madurs, que no només siguin una idea, per molt bona que sigui, sinó que siguin projectes que puguin estar madurs, que donin resposta a necessitats que puguin ser compartides, propostes que tinguin valor afegit i a poder ser, no, d'abast intermunicipal. I també, doncs, fins i tot intercomarcal, no, que siguin projectes adequats a optimitzar recursos, doncs, en comarques que sovint tenen molta diversitat de població, també de molta diversitat de característiques, no, geogràfiques, i volem també treballar amb economies d'escala. Per tant, sumant, integrant polítiques, perquè això doncs, ens dona un resultat més fàcil, no, que el suport europeu, doncs, pugui arribar d'una forma real al nostre territori. Això no vol dir que els municipis menys poblats o amb una població més disseminada, doncs, hagin de quedar al marge, ni molt menys, no? La transformació tecnològica i precisament la transició ecològica que ens orienta, no, cap a aquesta economia verda, doncs, precisament no distingeix entre pobles grans i petits o entre àrees metropolitanes i zones rurals, sinó que les integra i precisament les està connectant, no? I el que cal és encertar el grau de col·laboració entre tots els municipis per precisament garantir projectes viables, projectes prou dimensionats i també que tinguin una vocació territorial. I nosaltres, des del món local, doncs, pensem que no ens podem quedar enrere en aquest repartiment i en aquesta utilització d'aquests fons, i per això, doncs, si voleu, evidentment, no, us volem acompanyar i us volem assessorar per intentar que tothom pugui aconseguir accedir a aquests fons de Next Generation amb projectes que siguin atractius i que siguin potents. També no hem d'oblidar que els projectes més petits, de menor escala, però que són importants, que són imprescindibles per cada un dels municipis, també poden tenir cabuda en altres recursos de la Unió Europea i també amb les eines que la pròpia Diputació posa a la vostra disposició, que sabeu que és el Pla General d'Inversions d'aquest mandat, el catàleg de serveis que hem presentat ara fa unes setmanes i el Pla de Concertació de la Xarxa de Governs Locals. També recordeu que, per exemple, ara fa unes poques setmanes vam anunciar que en aquest context de transformació tecnològica que distribuirem 1 milió d'euros entre els ajuntaments de menys de 20.000 habitants per facilitar precisament el que hem fet durant aquests últims mesos, que és el teletreball. I en el cas del Bages, del Berguedà i d'Osona, que són, no, els municipis que avui, doncs, esteu aquí, significa que podem donar un servei específic a 105 municipis de les vostres comarques. Per tant, volem oferir oportunitats també en el programa de Renovables 2030, que sabeu que impulsa les instal·lacions fotovoltaiques i també de biomassa en 181 municipis de menys de 5.000 habitants de la nostra província. I aquest és un programa que estem desenvolupant, doncs, amb altres finançaments que no tenen res a veure amb el Next Generation, però que tenim, en aquest cas, el suport del govern d'Espanya. L'altre dia vam estar signant amb la ministra, bueno, amb la vicepresidenta quarta i ministra de Transició Ecològica i del Repte Demogràfic, a la Teresa Ribera, doncs vam tots signar el protocol per desenvolupar aquest projecte. Amb unes eines o amb unes altres volem treballar i treballarem per reactivar la nostra societat, sobretot la nostra economia, perquè els nostres pobles i les nostres ciutats surtin de la millor manera d'aquesta crisi sanitària, si pot ser enfortits, si pot ser més sostenibles i si pot ser més preparats per afrontar els reptes globals, doncs jo crec que és una mica la missió i l'objectiu que des de la Diputació de Barcelona, en el moment, no, que es va anunciar aquest, no, aquests ajuts de la Unió Europea, ens hem marcat com una de les prioritats a banda de les qüestions més urgents que ara no detallaré. Per tant, jo ho deixo aquí. Li donaré pas a la Carmela Fortuny, ella és la vicepresidenta segona, és que de vegades perdó amb els números, però és una de les vicepresidentes més actives
de la nostra Diputació, així que, Carmela, quan vulguis, doncs tens la paraula. Moltes gràcies, presidenta, i una salutació a tots els representants del món municipal, en aquest cas avui doncs, amb aquest territori tan magnífic del Bages, Berguedà i Osona. Mireu, el missatge que us vull donar jo també com a vicepresidenta i el fil també el que comentava la presidenta Marín és el fet de que els ajuntaments heu estat i hem estat un paper clau en aquest darrer any. Sempre som un paper clau, però en aquest darrer any de pandèmia i ara doncs, amb la sortida d'aquesta pandèmia, doncs, heu estat un paper clau i la primera porta en quant a l'urgència. En aquests moments doncs, de màxima dificultat, la Diputació ha volgut estar al vostre costat i ara que ens toca enfortir-nos, que ens toca generar oportunitats i que ens toca impulsar noves transformacions, també la Diputació, com deia la presidenta, doncs, també vol estar al vostre costat i vol anar doncs, més enllà. Nosaltres parlem de que cal encetar una nova etapa i que aquests fons europeus, els fons Next Generation, doncs, són una eina que cal doncs, aprofitar al màxim i que tot això al final doncs, ha de revertir en els pobles, amb les ciutats, amb els barris, en definitiva ha de revertir amb els veïns i les veïnes doncs, en forma d'oportunitats i des de la Diputació us volem acompanyar i la sessió d'avui justament va en aquesta direcció, a poder-vos explicar de quina manera doncs, us plantegem aquest acompanyament. Ens volem posar al vostre servei perquè puguem aconseguir entre tots i totes doncs, agrupar aquests projectes, puguem ser més forts, puguem ser més competitius perquè al final aquests ajuts doncs, arribin i que arribin en forma d'oportunitats, com us comentava. I volem doncs, ser útils perquè els governs locals doncs, sigueu els veritables i siguem els veritables protagonistes de la transformació social, de la transformació econòmica que necessita aquests moments doncs, concretament tot el país, però evidentment també la demarcació de Barcelona i tots els municipis que la conformem. L'objectiu de la sessió d'avui justament és aquesta, tot i les incerteses que tots i totes ho sabem que encara hi han, és doncs, mostrar-vos les oportunitats d'aquests fons, escoltar-vos també, conèixer també de primera mà les vostres inquietuds i generar doncs, aquest necessari treball compartit per poder tirar endavant. A l'equip de govern de la Diputació de Barcelona, també tot el seu equip professional, doncs vol posar tota la seva capacitat en quant a recursos, en quant a coneixement tècnic, perquè aquests fons doncs, no siguin una oportunitat perduda i siguin veritablement doncs, un pas endavant per tots nosaltres, però sobretot per les persones que viuen en aquests territoris de tothom, no? Hi ha projectes no, que la Diputació de davant, ja ha començat a tirar endavant i després, doncs, més que tirar endavant, ha començat ja a presentar i això després doncs, ja la Marina Espinosa us en farà 5 cèntims, però sobretot és això, que sigui un pas endavant pels pobles, per les ciutats, per superar aquesta crisi econòmica, social i per fer front també doncs, a aquesta emergència climàtica, aquesta crisi climàtica que també tenim entre nosaltres. I ara doncs, passaria la paraula als meus companys diputats. En primer lloc, el doctor, perdoneu que li dic doctor, sempre és el diputat doctor Josep Arimany, també el diputat Josep Tarín i a continuació doncs, la Marina Espinosa, que és la coordinadora d'estratègia corporativa i concertació local, doncs ja entrarà en detall més tècnic. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i podeu comptar amb nosaltres i a la vostra disposició. Doctor Imany. Moltes gràcies, presidenta Núria Marín i vicepresidenta Carmela Fortuny. Molt bona tarda, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, també el meu company diputat Tarín, el coordinador general i totes les persones de la Diputació. Avui segurament és un dia que amb tots plegats som una mica més optimistes perquè s'han rebaixat les mesures de mobilitat i aforaments per la pandèmia. I això vol dir que les dades de contagi estan baixant. També estem en una situació que l'increment de vacunes setmana rere setmana i el consegüent augment de població vacunada és una dada molt positiva que ens mostra que cada dia som més a prop de superar aquesta crisi sanitària. Però l'hora que superem aquesta crisi sanitària hem de treballar també per superar aquesta crisi econòmica i aquesta crisi social que tenim a sobre. I per això avui presentem, i ho ha dit molt bé la presidenta Marín,
us presentem des de la Diputació el Next Diva, que és aquests fons de Next Generation, que són l'eina que la Unió Europea posa a la nostra disposició per aconseguir-ho. Són uns fons molt importants que hem de saber, sobretot, aprofitar i utilitzar. No es tracta de cap pla renove. Són uns fons que, per a transformar el model econòmic vers un model de progrés amb el creixement intel·ligent i sostenible, per assolir el màxim benestar per a tothom, lluitant contra les desigualtats i per impulsar la governança horitzontal, deixant de governar pels ciutadans i passant a governar amb els ciutadans. I aquests fons són especialment importants pels nostres municipis i comarques. I crec que les nostres comarques, com Osona, el Berguedà i el Bages, poden tenir un impacte molt important. Com explico sovint, el nostre compromís passa per la cohesió territorial, perquè sense cohesió territorial no hi ha cohesió social. Volem que qualsevol ciutadà, visqui on visqui, sigui en un petit poble, una vila o una ciutat, gaudeixi de les millors oportunitats per a desenvolupar el seu projecte vital i professional. I aquests fons ens han d'ajudar també amb aquest objectiu. Moltes vegades, com a diputats de la Diputació, quan anem a viles i pobles petits on hi ha difícils comunicacions, la setmana passada estava en un poble entranyable, Olors de Lluçanès, on que també té les seves particularitats problemàtiques i que els fons poden ajudar molt. Per tant, crec que l'objectiu de la Diputació i l'equip de govern amb el Next Diva, lligant-ho amb el Next Generation, pot ser una gran oportunitat per a tots els nostres municipis i les nostres comarques. Dit això, i sé, m'han dit que sigui breu, passo la paraula al diputat i amic delegat de Mobilitat, Espais Naturals i Prevenció d'Incendis Forestals, el senyor Josep Tarín. Moltes gràcies a tots. Josep, no se't sent. Josep, no se sent. Dona-li... Ara sí. Disculpeu. Dic bona tarda a tothom. Diputat Arimany, gràcies, presidenta. Núria Marín, alcaldes i regidors, gràcies doncs, per assistir en aquesta jornada, o millor dit, aquesta conferència. No? Poca cosa em queda per dir, perquè doncs, els que m'han precedit us ho han explicat bastant bé. Només dir-vos que a la Diputació, els diputats de l'equip de govern estem doncs, per ajudar-vos amb tot el que necessiten els ajuntaments i que estem a la vostra disposició i que en qualsevol moment doncs, ens podeu trucar, localitzar i us atendrem amb moltes ganes i il·lusió. Finalment, només dir que aquests fons europeus realment poden esdevenir una oportunitat de transformació en els nostres pobles i ciutats. Però cal que tinguem present que ha de ser unes propostes com més grans, o sigui, com més potents millor i el màxim d'agrupades possible. Han de ser actuacions doncs, que lliguin i que afectin a diversos municipis, a diversos territoris. I així hi haurà més possibilitat de que aquests fons arribin als nostres municipis. Res més, i ara doncs, us cediré la paraula a la coordinadora d'estratègia corporativa, la senyora Marina Espinosa, que us explicarà millor en què consisteix tot això d'aquests fons europeus. Gràcies. Hola, molt bona tarda. Gràcies, Josep. Bona tarda a tots els alcaldes i a totes les alcaldesses, regidors i regidores. Faré servir per presentar-vos una mica això que hem anomenat Estratègia Next Diva, una presentació que ara mateix pujo. I, mentrestant, recordar-vos... Es veu, sisplau? Sí, sí, molt bé. Bé, el que volia dir, recordar-vos que si en el decurs d'aquesta breu presentació, si us acut alguna pregunta, voleu fer alguna intervenció o el que sigui, que ho feu, sisplau, a través del xat
i quan s'acabi s'obriria ja un torn de resposta a aquestes possibles peticions de paraula que puguin haver. Jo, sense més, procedeixo a fer aquesta presentació. Bé, una mica de contextualització per començar i després explicar-vos en què consisteix això que li hem vingut a anomenar estratègia NESDIVA per acabar amb algunes recomanacions. Bé, com bé deia la presidenta i també ho ha remarcat la vicepresidenta, estem davant d'una oportunitat històrica per respondre de manera local al repte global. I tal com deia el doctor Arimany, avui és un dia per l'optimisme, en el benentès de que comencem a veure la llum al final del túnel, amb una obertura de les restriccions que teníem fins ara. Aquests fons també és un punt d'optimisme perquè ens permetran superar els efectes derivats d'aquesta pandèmia i avançar cap a una major cohesió social i territorial, sostenibilitat i resiliència dels nostres pobles i ciutats. Aquests fons s'han de veure com una palanca per accelerar aquells projectes transformadors que, amb o sense fons, són estratègics pel nostre territori. És a dir, que òbviament hem d'anar, i sobretot la Diputació, aquí la trobareu, a intentar copsar el màxim de fons possibles, d'acord? Ara bé, ens ha de permetre també aquesta reflexió de quins projectes són estratègics pel nostre territori i tenir-los ja dissenyats de cara a un futur immediat. Dir també que les prioritats que ha definit la pròpia Comissió Europea, així com l'Estat, en els àmbits de l'eficiència energètica, de la sostenibilitat, de les infraestructures verdes, l'extensió de la fibra òptica i del 5G, la digitalització dels serveis i el teixit productiu, són totes polítiques que interpel·len directament els governs locals i que, per tant, serà una transformació local o no serà. Vull dir, això ho hem de tenir en compte, no només nosaltres com a governs locals, sinó també ho ha de tenir en compte l'Estat i ho ha de tenir en compte la Generalitat. Per tant, en aquest sentit, cal teixir les aliances necessàries amb la resta de governs locals i amb la resta d'administracions públiques. I des de Diputació estem aquí per ajudar amb tot el que calgui i, a més, per aportar aquesta visió territorial àmplia com a un element d'oportunitat i una institució facilitadora. I no obstant, dir que també s'ha comentat, continua existint un ampli marge d'incertesa pel que fa a l'aterratge concret d'aquests fons al territori i, per tant, des de la DIVA estem fent tot el possible perquè també se'ns escoltin. Ho està fent la presidenta, ho està fent tot l'equip de govern. Estem elaborant també una carta de posicionament en aquest sentit que farem arribar a les institucions europees i també a l'Estat i a la Generalitat i, per tant, el que volem és precisament que d'aquest conjunt de fons que esteu veient ara aquí en pantalla ens arribi als governs locals per al nostre creixement i desenvolupament territorial al màxim possible. Com veieu, són unes quantitats enormes de recursos. El conjunt de fons europeus pel període 21-27 arriba a 1,8 bilions de milions, bilions d'euros, perdó, em costa pronunciar les xifres, com podeu veure, i d'això tenim 750.000 milions d'euros, que és el que li venim anomenant els fons Next Generation. D'aquest muntant de diners corresponen a l'Estat espanyol 140.000 milions d'euros, que aproximadament la meitat, jo crec que aquestes xifres comencen a estar un pèl desfasades, aproximadament la meitat vindran a fons perdut en formes de transferències i altres 70.000 en concepte de préstec, d'acord? Que ja veurem el que decideix l'Estat utilitzar o no pel que fa a aquests fons en forma de préstec. Llavors, dir també que no només són importants aquests fons Next Generation, com heu vist
el conjunt del període 21-27 hi haurà abocats una quantitat de diners també en altres fons, alguns dels quals, com a governs locals, són bastant familiars, com poden ser els fons FEDER, i que, per tant, els projectes que vulguem impulsar des del territori o des de la pròpia Diputació haurem de veure quin encaix té i en quin fons europeu encaixa millor. Per tant, la cosa no s'assenyeix només als fons Next Generation, sinó que també hi haurà tot un conjunt de fons complementaris per a tot aquest període que haurem de veure els nostres projectes on encaixen millor. Destacar algunes dades, algunes dates importants en el sentit de que són uns fons que arribaran ràpid i s'hauran d'executar encara més ràpid. Per tant, hem de tenir present aquesta data del 2026 com a data finalitzadora per executar els projectes que siguin objecte de fons, i això ho haurem de tenir molt en compte per ser àgils a nivell organitzatiu. Aquí un calendari en forma d'esquema. Tampoc em detindré perquè, si voleu disposar d'aquesta presentació, us podrà fer arribar en finalitzar. I, per tant, simplement dir que el 13 d'abril es va presentar el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència de l'Estat espanyol. En aquesta fase es troben tots els estats membres de la Unió Europea i ara, com a data, diríem, més rellevant de les que venen pròximament, és el mes de juny, quan finalitza el termini màxim en què la Comissió Europea haurà d'emetre els dictàmens sobre els plans de l'Estat, dels diferents estats. És una data en la qual veurem com es pronuncia la Comissió Europea. Bé, quines són les darreres informacions que tenim? Doncs, com deia, el 13 d'abril s'ha presentat aquest pla per a la recuperació, la transformació i la resiliència de l'Estat espanyol. I dintre d'aquest pla es preveuen 20 programes d'inversió amb una dotació que, com podeu veure aquí, jo tampoc em detindré, com deia, tindreu la presentació, però evidentment sí que es pot visualitzar unes polítiques prioritàries per sobre d'altres. Aquests són els 20 programes d'inversió que en la darrera versió d'aquest pla s'han manifestat amb aquestes dotacions. Com podeu veure, doncs, per mobilitat sostenible hi ha 13.000 milions, per rehabilitació de vivenda, barris i regeneració urbana gairebé 7.000 milions, etc. Llavors, simplement quedar-nos amb algunes dades, lo rellevants que són i, sobretot, que al final, com deia, són polítiques que s'hauran d'aterrar en el territori i, per tant, des d'aquest punt de vista, hauran de tenir molt present els governs locals. Aquí, quatre dades també de les darreres informacions. Ha hagut una primera distribució territorial de més de 580 milions d'euros destinats al sanejament i depuració en aglomeracions, residus i economia circular. També dir-vos que també s'ha anunciat que 5.800 milions d'euros aniran destinats a programes de rehabilitació amb una distribució determinada. I amb aquí acabaria, perquè com a context del que venen a ser aquests fons Next Generation i que haurem d'estar amatents a com acaba aterrant tot això al territori. Llavors, en aquest context, què s'està fent des de la Diputació? Doncs a partir d'un lideratge molt fort, tant de la presidenta de la Diputació com de tot l'equip de govern, s'han posat al capdavant per dissenyar aquesta estratègia que li hem vingut a anomenar l'estratègia NESDIVA i que a partir d'aquí hem creat un petit nucli de coordinació que li hem anomenat Unitat NESDIVA, que ens coordinem amb el conjunt d'àrees corporatives i a través de les quals ens oferim a donar tot el suport possible a tots vosaltres. No? Més enllà d'això, també tenir en compte que aquest sistema de governança inclou en tot moment una coordinació amb la resta d'administracions públiques, com venia dient fins ara, Generalitat, els diferents ministeris de l'Estat,
Volem tenir aquesta interacció continuada amb tots i cadascun de vosaltres, amb el conjunt de governs locals, i hem de tenir en compte que també és molt rellevant en aquests projectes una col·laboració público-privada i, per tant, tenir en compte empreses grans, però també empreses petites arrelades al territori i els diferents operadors que actuen en el nostre territori. Aquesta estratègia, com deia, l'anem construint dia rere dia i, per tant, anem sumant diferents components a mesura que anem coneixent diferents informacions. Per tant, com deia la presidenta al principi, hem partit d'una proposta inicial de projectes. Segurament des dels diferents ajuntaments sou coneixedors que es va fer una tasca de cerca a través dels consells comarcals per identificar projectes al territori i, a més, es van identificar tot un conjunt de projectes a Diputació de Barcelona que al final reverteixen també en el conjunt de governs locals del territori. Això va ser una primera diagnosi inicial, com deia la presidenta, un punt de partida, per tant, així ens ho hem d'agafar, una primera identificació inicial d'aquells projectes que podien ser objecte d'optar als fons europeus. A partir d'aquí, vam posar en marxa una web, que es diu NextDiva, en la qual podeu trobar tot això que estem dient, aquesta diagnosi amb el conjunt de projectes, tant els identificats a Diputació com al territori, també un conjunt d'informacions de manera compacta, en el sentit de que la informació a hores d'ara està molt dispersa i la nostra voluntat a través d'aquest web és que sigui un canal d'informació actualitzada en tot moment, que es trobi tota la informació respecte d'aquests fons i, a més, que sigui un canal de participació obert perquè ens feu arribar els diferents projectes o iniciatives que hi ha en el territori. A través d'aquí també, o sigui, una tercera peça d'aquest puzzle que podríem que hem volgut fer a moda de metàfora i que anem sumant peces a mesura que anem avançant, també us oferim aquest acompanyament al conjunt d'ens locals, abans ho deia en Josep Tarín, des del conjunt d'àrees de la Diputació estem al vostre servei i també una oferta formativa que estem dissenyant i que tal vegada la tindrem, la posarem a coneixement de vosaltres. I finalment, i és la peça en la qual estem abocant actualment, diríem, totes les energies, en fer projectes, com deia també en Josep Marín, amb Josep Tarín fa un moment, que siguin agrupats, que siguin compactes. És a dir, a partir de la identificació inicial necessitem projectes més compactes, projectes tractors que siguin competitius de cara als fons. Això és una explicació una mica més detallada del que acabo de comentar. Per tant, la passaré de forma ràpida. Hem vist el que era el dossier amb aquesta primera diagnosi de projectes. Aquesta és la web que podeu identificar bé a través d'aquest enllaç, bé posant NextDiva al Google, que surt directament. L'acció formativa, les accions formatives que estem dissenyant i l'acompanyament al territori. I, per últim, com deia, aquesta voluntat de, a partir d'aquesta identificació inicial, concentrar-nos en poques polítiques, en pocs projectes, però amb gran capacitat tractora i especialment en aquells àmbits que són genuïnament locals, com pot ser transició energètica, agenda urbana, regeneració de pobles, ciutats i barris, desenvolupament econòmic i desenvolupament turístic, digitalització i modernització de les polítiques i serveis locals i també de la pròpia administració. A títol informatiu, dir-vos que també suposo que coneixeu que han anat sorgint tota una sèrie de manifestacions d'interès publicades pels diferents ministeris, que la Diputació de Barcelona no ha perdut comba i que, per tant, ens hi hem presentat a un conjunt de 5 o 6 manifestacions d'interès, però hem presentat un conjunt de 10, perquè en alguna hem presentat més d'un projecte. Ho teniu aquí tot relatat. I per acabar, simplement algunes recomanacions que segur que us són, vaja, són bastant òbvies. Hem d'identificar projectes que siguin susceptibles de rebre aquest finançament, tenint en compte que els fons europeus no finançaran la totalitat del cost dels projectes, per tant, hem de tenir una pressupostació feta
en els nostres pressupostos. Els terminis d'execució són molt, molt, molt ajustats, per tant, han de ser projectes madurs. Això és un repte organitzatiu en tota regla, per tant, haurem de ser àgils a nivell de gestió i a nivell d'organització, a nivell de la contractació, en fi, de la llei de subvencions, de gestió de personal i de més. Tenir en compte aquestes accions formatives de cara a ser coneixedors i coneixedores en tot moment, a veure si tots plegats anem esvaint aquest context d'incertesa que comentàvem fa un moment, i per tant mantenir-nos en tot moment actualitzats amb tota la informació que va sorgint, que nosaltres la tindrem actualitzada en tot moment a la pàgina web NextDiva. Per últim, tornar a oferir tots els serveis de la Diputació de Barcelona a través de les diferents àrees corporatives i tot l'equip tècnic per tal de, si teniu dubtes, plantegeu projectes o voleu algun tipus d'assessorament. Res més, i a partir d'aquí s'obre un torn per escoltar-vos a vosaltres. Moltes gràcies. De moment no hi ha preguntes ni intervencions sol·licitades. Si us plau, qui vulgui participar, que ho indiquin al xat, si us plau. Bueno, vinga, que algú... Això sempre passa, eh? El primer costa, però després ja tothom s'anima. A veure, hi ha algú que... No ho veig bé. Demana la paraula Marc Eloi, alcalde de Manresa. Doncs vinga, Marc. Bon dia, bona tarda, gràcies, presidenta i diputats i tècnics que ens heu explicat on som en aquest repte dels Next Generation. A veure, jo primer agrair que es faci aquesta presentació, però també manifestar la preocupació. Preocupació per aquest llistat de 87 projectes, dels quals a la comarca del Bages no n'hi veiem cap d'identificat, llevat d'un, de molt petitet, de mig milió d'euros, però que venia del TTT, per tant, una cosa molt menor. I la veritat és que nosaltres vam fer un esforç molt important com a comarca, no com a ciutat, no com a Manresa, sinó com a comarca, per fer un projecte, presentar projectes concertats amb el territori. Per tant, ho vam fer amb un lideratge compartit de l'Ajuntament de Manresa, del Consell Comarcal del Bages, també amb tot el desfit econòmic, industrial, social, etc. I, de fet, hi havia un projecte de mobilitat sostenible, d'ecomobilitat, de 13.000 milions, de 35 milions d'euros, un altre de clúster de salut, de prop de 10 milions d'euros, i un altre de digitalització, Green Deal, etc., de gairebé 10 milions d'euros, també. No entenem que amb 87 projectes que hi ha a la província de Barcelona no n'hi hagi cap a la comarca del Bages, i això ens preocupa. Ja sé que de moment són línies d'actuació, però sap molt greu que havent fet un treball amb l'empresa que ens veu proporcionar, el U-Group, un treball que vam haver de fer molt ràpid, perquè realment doncs, vam tenir pocs dies per fer-ho, com tothom, però que es va fer un esforç molt important i sobretot de teixir aliances i complicitats amb tots els agents socials, econòmics, empresarials del territori. Penseu que estem en una comarca bàsicament té un pes molt important la indústria metal·lúrgica, molt important, que a més és una indústria que era auxiliar de la tèxtil i aquesta comarca vam patir molt la crisi del tèxtil, com el Berguedà, amb qui també hi ha una part del projecte que també és Berguedà. I, per tant, ara aquesta indústria que es va reconvertir a l'automoció, ara l'automoció està fent un canvi molt important. Per tant, aquí hi havia empreses molt importants també en aquest projecte. Només manifestar això, la sorpresa de que en 87 projectes en un territori que no és pas tan gran com és el territori de la província de Barcelona, cap dels del Bages s'hi hagi vist reflectit. Molt bé, Marc. No sé si hi ha alguna intervenció més. Sí, també demana la paraula Ferran Estruc, alcalde de Cardona.
Vale, després fem, vale, contestem una mica. Molt bé, doncs, alcalde. Hola, molt bona tarda. Soc en Ferran Estruc, de Cardona. En primer lloc, agrair a la presidenta, als vicepresidents i diputats, doncs, la sessió d'avui. I una mica també amb la línia que comentava l'alcalde de Manresa, en el fet, doncs, que la comarca del Bages, en el qual també, doncs, amb tot el tema de la mineria, doncs, s'hi està treballant, i estem també treballant aquesta reconversió, doncs amb els tres, un dels projectes que es presentaven, i també tot el que tenia a veure amb el tema de la transformació, diguem-ne, dels combustibles fòssils, amb tot el tema del cotxe elèctric, les bateries elèctriques. Hi ha projectes interessants que s'han parlat, s'han treballat moltíssim a nivell conjunt, i que no hi veiem, doncs, no el veiem en aquests llistats, tot i que entenc que és uns llistats preliminars. I a nivell de també volia comentar a la presidenta el fet de que és important també, i es comentava la presentació per part de la Marina, i ho agraeixo, no? El fet de que la important, la pota aquesta de l'assessorament, no? Els municipis petits tenim, bueno, els nostres pobles i ciutats de les nostres comarques són municipis molt petits, de menys de 5.000 habitants, i ens n'és molt difícil tenir els mitjans tècnics, sobretot els mitjans tècnics, i per poder desenvolupar projectes, per poder, doncs, en moltes vegades està el cas de tot allò que va sortint en una convocatòria i en uns fons i en uns moments tan importants com és la construcció d'aquests nous, de tots els projectes amb aquests recursos tan importants dels Next Generation, no? I per tant jo volia demanar si la Diputació pot fer un esforç més important en això, en l'assessorament, i sobretot en posar a disposició d'aquells ajuntaments i municipis i consells comarcals petits, que no tenim la capacitat que pot tenir, doncs, els ajuntaments, doncs, de l'àrea metropolitana o altres ajuntaments grans, que no tenim aquests recursos per poder no només fer els projectes i presentar-los perquè tinguin bons resultats, sinó accedir a tota la informació i a tot el procediment que comporta qualsevol projecte d'aquest. Per tant, jo, més enllà dels recursos, i que demanaria aquesta igualtat d'oportunitats en el sentit dels municipis petits i comarques petites de la nostra província, per tal d'estar en igualtat de condicions a l'hora de tenir la informació i d'accedir-hi, i això vol dir recursos tècnics i sobretot estar a sobre d'aquests municipis petits que no tenim, doncs, aquestes grans estructures, per poder-hi arribar amb les mateixes oportunitats. I a part d'això, doncs, agraïu-se, doncs, la disposició, i, doncs, a partir d'ara construir, doncs, construir tots els projectes que puguem construir conjuntament. Gràcies i bona tarda. Molt bé. Sembla que hi havia alguna intervenció més. Sí, tenim bastants torns demanats ara, presidenta. El següent és Josep Alti, el que no desconec de quin municipi. Sí, hola, bona tarda. Soc Josep Altarriba, alcalde de Porreig. Ho he posat més endavant perquè me n'he adonat que no estava identificat prou correctament. Bé, reitero el que han dit els meus companys del Bages, jo soc del Berguedà, reitero el fet de doncs, agrair-vos aquesta disponibilitat per donar-nos suport en el tema dels Next Generation, perquè si alguna cosa ha d'arribar, ha de ser de la mà de la Diputació o organismes que teniu més recursos humans per poder-ho fer. Nosaltres, els municipis petits, estem molt limitats. Però una miqueta a diferència dels companys del Bages, del Marc i del Ferran, que tenien havien fet un treball ingent amb tot un seguit de projectes presentats i d'idees presentades. Aquí al Berguedà, en aquella reunió que vam fer fa un parell de mesos, recordo que dins l'expedient hi havia un projecte que era el del Berguedà, i l'únic que constava al Berguedà com a tal, que era la generació de biohidrogen, crec, i res més. En aquest projecte, que jo sàpiga, no hi vam participar ni els municipis, ni els alcaldes, ni agents del Berguedà, que jo sàpiga. Una pregunta seria com i qui va decidir aquest projecte del biohidrogen que s'inclouria en aquesta fase preliminar
dels Next Generation. I segona, doncs, com s'ha d'articular o com ho hem de fer perquè les idees que hi ha i els projectes que hi ha, que n'hi ha, i em consta, de diversos municipis, ja mitjanament gestats, com poden arribar a fructificar i quina via s'ha de seguir. Ja està, aquesta era la pregunta. Perfecte. Vinga, hi ha alguna més? Sí, el següent, Jordi Mas, alcalde de Callús. Molt bé, Jordi. Hola, bona tarda a tothom. Ja les preguntes, com han fet en Marc i en Ferran, seran les mateixes dubtes que tenia jo. No diré res més. Bona tarda a tothom, gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs, alguna més? La següent petició és d'Oriol Ribalta, alcalde de Sallent. Hola, bona tarda. Seré molt ràpid. Em reitero moltíssim en el que deia l'alcalde de Manresa i l'alcalde de Cardona. Jo volia demanar concretament algun contacte tècnic a través de la Diputació perquè puguin parlar els nostres tècnics. Nosaltres estàvem madurant projectes, però com que ho estem fent una mica cegues, ja sé que hem de trobar aquest punt de compartit, però també sabem que hi ha línies on els municipis podem trobar algun tipus de suport, i tècnicament estem una mica perduts. Per tant, si es pogués concretar algun contacte tècnic, perquè hi sabem, vull dir, no és una crítica, diguem, el volum de la Diputació fa que sovint sigui difícil encertar allà on hem d'anar, a quina porta hem d'anar a tocar. Simplement per això. Gràcies. Molt bé. Què més? També demana la paraula Margarida Feliu, vicepresidenta tercera del Consell Comarcal d'Osona. Bé, bona tarda. Gràcies per la sessió. En principi, em sembla que en el xat heu posat també una adreça, no? El que demanaven ara els companys. Nosaltres, des d'Osona, fa un any que estem treballant en un projecte que és Osona Ecotransició al 40%, com reduir les emissions en els propers 6 anys. És un projecte consolidat, un projecte compacte a nivell de comarca, que a més el posem a disposició de si altres territoris d'alguna manera volen conèixer el treball fet amb el consens de tots els ajuntaments, 50 ajuntaments d'Osona, i amb el que ja el vam presentar amb en Xesco Gomà de la Diputació, i d'alguna manera utilitzarem tots els serveis que ens poseu a la nostra disposició en aquest projecte. I només la pregunta concreta era si aquesta adreça que heu posat aquí en el xat era una adreça per poder seguir compartint. És un projecte que ja el tenim fet, no necessitem assessorament en aquest cas, ni assessorament tècnic, sinó d'alguna manera és poder complir el calendari per veure si és un projecte estructural o és un projecte compacte per aconseguir un model en un territori que pot servir per a altres territoris. Gràcies. Molt bé, merci. Continuem? Sí, el següent que ha demanat paraula és Josep Paré, alcalde de Centelles. Bé, doncs, bona tarda. Primer de tot, agrair que s'hagi pogut fer aquesta trobada, perquè realment els fons són una oportunitat i sense el suport de Diputació serà difícil de poder-s'hi acollir. I precisament, doncs, amb les línies que s'han plantejat, doncs, demanar si serà possible que des de Diputació es doni suport tècnic, ja que hi ha algunes de les línies que requereixen de disposar de projectes executius, i degut a la celeritat amb els terminis d'execució que segurament ens trobarem, doncs que tots els tràmits que es puguin fer. Nosaltres ho hem vist en temes d'energia solar, que disposar dels projectes ens ha permès acollir-nos a subvencions, pensant en rehabilitació d'edificis. A vegades no tots tenen informes tècnics o elements que si s'han pogut fer de forma prèvia i es poden preveure línies d'ajut o de suport, doncs poden ajudar que hi hagi els projectes prou madurs, perquè quan sorgeixin les possibilitats de finançament ens hi puguem acollir amb el màxim d'encert i amb les iniciatives molt més treballades a tots els nivells, però amb el més important que els projectes siguin madurs i solvents. Moltes gràcies, i mostrar la predisposició total del món local i especialment de Centelles amb l'experiència que tenim especialment en projectes de transició energètica. Moltes gràcies. Molt bé, alcalde. Com estem? Hi ha moltes peticions. Quantes aproximadament? Ho dic per... 10 més, segurament. 10. Doncs com vulgueu. No sé si fem un parell més i
I fem una primera part i després fem la segona, millor, no? Entesos. També ha demanat la paraula Montse Berniol, alcaldessa d'Alpens. Hola, bona tarda. Sí, gràcies. Alpens estem a l'extrem nord-oest d'Osona, tocant al Berguedà. No arribem a 300 habitants. Per tant, és una mica un camp de demanar visibilitat. Si dels petits municipis que entenem que són dels 20.000 en avall o dels 5.000 en avall o dels 2.000 en avall, els que estem de 500 en avall, ens costa realment dir ei, som aquí. I els que ja fa molts temps que ens movem per tenir projectes estratègics de dinamització del territori, ens costa de ajuda a aconseguir finançament. És cert que des de la Diputació sort tenim del vostre suport. El diputat Tarín va poder-nos visitar ara fa unes setmanes, concretament que hem pogut fer tirar endavant tota la formatgeria col·lectiva per fer un obrador compartit, la primera de Catalunya, que era en el marc del Lluçanès i que en aquest cas es desenvolupa aquí al Pens. Llavors el tema és com encaixarem aquestes petites iniciatives que per nosaltres són realment transformadores d'atenció a les noves economies que impliquen també regeneració tant energètica com temes econòmics, però que moltes vegades generen 5-6 llocs de treball amb una implicació territorial molt forta i que jo entenc que per vosaltres a nivell de magnitud no és molt, però que per nosaltres és vital poder tenir el suport d'aquests grans fons que vindran perquè sigui un revulsiu, perquè puguem regirar el que ens està passant amb el tema del despoblament, sobretot dels municipis més petits. Va sortir un estudi fa una setmana o dues que els pobles mitjans estan recuperant població, vol dir els de 20.000, entre 5 i 20.000, però els de menys de 5.000 o els de menys de 1.000 ens està costant moltíssim. Per tant, el diputat Arimany també ens va visitar fa unes setmanes, bueno, uns mesos, i li vaig explicar la situació. Per tant, qualsevol manera que puguem tenir d'intervenir mínimament en aquests projectes que són de més gran calat, de transformador més territorial, però que ens pot ajudar mínimament a tirar endavant aquests petits projectes, per nosaltres és vital per poder reflotar l'economia i, per tant, revertir aquesta tendència de despoblament que estem patint tan forta i que necessitem mantenir aquest territori viu. Per tant, projectes que són transformadors en tenim, a la vostra escala, com deia la presidenta, a vegades no es veuen que siguin suficients, però en canvi són vitals per mantenir aquest territori viu d'aquest espai darrere país. I, per tant, és un clam d'existència, gairebé. Gràcies. Vinga, una més i fem una primera... Sí. Perdoni, presidenta, no eren tantes intervencions, eren és gent que s'acomiadava, però també ha demanat la paraula a Montserrat Badia, alcaldessa de Castellbell i el Vilar. Vinga, Montserrat. Hola, bona tarda. Gràcies, presidenta, i bona tarda, alcaldes, alcaldesses, tècnics, regidores i regidors. A veure, intento ser molt breu. Preocupació, per una banda, i llavors doncs, també com un prec, perquè ara ens cau això, sí que sentíem parlant, però ara amb la informació que acabo de tenir i que ens acabeu de passar i que agraeixo. Llavors, clar, no noto encara el problema de que anem tard, perquè com a territori, soc del Bages, llavors segurament que de problemàtiques i en tenim comunes, tot el territori del Bages en tenim bastantes, i clar, ara fer un plantejament de... perquè ens puguem acollir doncs, amb aquest tipus d'ajut de les diferents línies que ens han donat, crec que haurem de fer una trobada, perquè pel que he entès, evidentment, ara no es planta que cada municipi anem presentant projectes, a no ser que fem un partner a través del model partner que sempre la Unió Europea doncs, ha anat treballant. És que si no... és a dir, una mica de por i de basarda tota la situació en què ens trobem, perquè em sembla que no hem fet els deures. Llavors, doncs, crec que el Bages necessitarem ajuda, val? Perquè molts municipis, jo, com per exemple de Castellbell, que estem tenint tota la pressió de gent que està marxant del quart cinturó i que ens ve cap als nostres territoris, nostres pobles de 3.000, 4.000 habitants, en els quals ens falten recursos per totes bandes i posar al dia els nostres equipaments, les nostres vies públiques, estem una mica lluny. Llavors ens trobem que tenim dues societats o dos models de ciutadania a dues velocitats. I això m'amoïna. M'amoïna, perquè estem tenint, per una banda, tota la pressió de metropolitana cap als nostres territoris, però nosaltres després no podem donar els mateixos serveis
que es pot donar a l'àrea metropolitana i això ens crea una gran pressió increïble. Per tant, crec que és molt important fer un projecte o diferents projectes partners, dos o tres, i que ja ens hi puguem afegir, que no pas cada municipi anar fent ara projectes, perquè crec que això queda fora d'àmbit de... I, per exemple, tampoc que una sola ciutat capitalitzi tot el recurs, perquè hem de ser tots els pobles, que hem de tenir la mateixa oportunitat. No sé, jo són dubtes que tinc. I llavors, clar, veure quin tipus de model podem fer al territori, no? I crec que haurem de fer reunions i trobades i... O desconec, eh? O desconec, o hi ha informació que no ens ha arribat, eh? Gràcies. Molt bé. A veure, què ens queda? Torn. Sí, la darrera que demana la paraula és Roser Rifà, regidora de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Berga. Doncs, si us sembla, doncs li donem la paraula i així fem... un torn sencer. Molt bé, regidora. Sí, hola, bona tarda. Gràcies. Jo volia dir que des de Berga estem una mica decebuts perquè vam fer diverses reunions. Una primera va ser una consultora de Girona que anava a través de Diputació. Vam fer un esforç per trobar projectes que creiem que eren d'interès, no? Pensant una mica en tots aquests conceptes de l'Agenda 2030. Vam fer posteriorment una altra reunió a través del Consell Comarcal, també amb Diputació, no? En el qual els diferents municipis també van volcar, no? Quins eren els projectes que semblava que podien tenir més sortida. Per posar-vos una mica en context, Berga és capital de comarca, però són 16.000 habitants i escaig. Al Berguedà no arribem als 40.000. Vull dir que l'esforç d'aquests municipis per poder tirar endavant projectes és molt gran, però alhora una mica la sensació que ens enduem des de la ciutat de Berga és que només són recollits aquí, no?, aquells projectes de major envergadura i que no s'ha fet el que a mi, almenys a mi em van dir des de Diputació aquella vegada, aquella consultora de Girona, la persona amb la que jo vaig estar-me reunint, és que es miraria de fer una visió transversal, no? I si hi havia conceptes, doncs, no sé, de sostenibilitat d'aquí, d'allà i de més enllà, que es posarien en comú perquè cada municipi pogués acabar traient, doncs, amb l'impacte, no?, i amb la inversió que des d'aquella població es pogués fer, doncs que hi hagués aquest suport dels Next Generation. Ja us dic, jo tinc la sensació que m'he reunit, que he dedicat moltes hores a això, perquè ara sortir un únic projecte de la comarca, que la veritat no acabem de veure d'on ve, no sabem qui l'impulsa, no sabem a quin municipi aniria, no sabem quin impacte a nivell de llocs de treball tindrà, exactament per què això i no una altra cosa. I en aquest sentit, doncs, sí, manifestar-vos-ho amb tota franquesa, doncs que des de Berga no estem satisfets per tot això. Gràcies. Molt bé. Doncs, a veure, si us sembla, li donaré la paraula al Juan Echaniz, que és el coordinador general. Després, si hi ha d'haver-hi alguna qüestió més, doncs ja afegirem alguna persona més. Juan. Sí, bona tarda a tothom. A veure, intento aclarir algunes coses i afegir d'altres perquè penso que poden ser interessants. A veure, començo pel tema dels projectes que estan recollits a la web. A veure, a la web hi han recollit uns projectes, però com ha dit la presidenta, aquests projectes corresponen a un moment concret de la situació. Com ha dit la Marina Espinosa, en aquest tema cada dia passen coses. Des de que van publicar aquests projectes o que s'han treballat aquests projectes, tant la Diputació com els ajuntaments, com els diferents governs locals han anat treballant i madurant alguns projectes. I bueno, jo insistiria en la idea aquesta de que això que hi ha aquí és un muestrari de projectes recollits en un moment donat, però que ni són una llista per res per presentar en lloc, sinó simplement són un repertori de projectes possibles que hi ha en el territori de la província de Barcelona i que són de base local, o sigui, que són d'iniciativa local. ¿Vale? Llavors, respecte als projectes concrets aquests del Consell Comarcal, tant del Bages com del Berguedà, bueno, em consta que des de l'àrea de promoció econòmica estan resseguint tots els projectes, que eren un total de 150, dels quals aquí només es van posar a la web uns 40 i pico, perquè es va considerar que eren els més madurs, però no perquè els altres no consideréssim que siguin interessants,
en tot cas, es va establir un criteri de maduresa, perquè enteníem que, en primera instància, si les convocatòries i els terminis eren molt contingents, doncs havíem de diguem, demostrar aquells que estaven més madurs. De manera, aquesta llista té una voluntat de que els mateixos agents locals, siguin administracions o siguin tercers, vegin els projectes que estan més madurs. No és res més, no és una selecció per presentar en lloc, insisteixo. Ho dic perquè ha sortit en dues o tres intervencions. Llavors, a mi em consta que des de l'àrea de promoció econòmica s'està seguint aquests projectes, el total dels projectes que es van detectar i que es van treballar, en aquest cas amb els consells comarcals, que són el cas que ha sortit avui, per intentar veure com evolucionen i en quina fase estan. Dit això, a veure, nosaltres estem treballant en dues direccions. Una, d'assessorament als ajuntaments per intentar que l'esforç aquest col·lectiu que hem de fer de presentar projectes sigui el més exitós possible. Què vol dir que sigui exitós? Bueno, que els projectes realment, tinguin les característiques per ser susceptibles de ser finançats. ¿Vale? És veritat que hi ha una informació molt disgregada i canviant, però sí que hi ha uns quants elements que hi ha una certa unanimitat que fan que els projectes tinguin alguna oportunitat o no. D'acord? Això és el que estem intentant posar a la vostra disposició. Aquest coneixement, aquesta inversió que hem fet en veure per on poden anar les convocatòries i volcar-ho cap a ajudar-vos als ajuntaments i als consells comarcals a que feu projectes més, que tinguin més garantia d'èxit. Això d'una banda. Però no ens oblidem que també estem fent una altra cosa des de la Diputació, que aquí a millor no s'ha explicat prou clarament, que és intentar fer projectes comuns liderats per la Diputació en alguns temes, no en tots els temes. Evidentment, el que nosaltres no podem fer és un projecte com el que reclama la regidora de Berga, que és un projecte comarcal. Això li toca al Consell Comarcal, li toca a la ciutat de Berga, li toca a una agrupació de municipis de Berga, el que sigui. I nosaltres el que podem fer és assessorar-los i ajudar-los a ajudar aquests ajuntaments perquè aquest projecte sigui bo. Ara, la Diputació està preparant una sèrie de projectes que són projectes pels ajuntaments, evidentment, no són projectes per la pròpia Diputació, que tenen a veure amb alguns temes en els quals la Diputació està implicada, com pot ser el tema de les energies renovables, i per garantir que aconseguirem o que s'assoliran recursos per tot el territori. Pues, per exemple, jo que sé, el tema de les renovables, pues, per tots els municipis de menys de 5.000 habitants, per exemple. No? Pues, d'això, ara en breu, us donarem una mica més informació, perquè entenc que això és una primera reunió, perquè hem d'haver més. I en aquests projectes nosaltres intentarem agregar temes municipals amb la idea de que afectin a molts municipis. Quan dic el tema renovables, dic el tema habitatge, el tema digitalització, el tema d'equipaments. Hi ha 7 o 8 projectes importants. Vale. Llavors, també, bueno, jo entenc que hi ha un cert neguit amb el tema de que anem tard, de que no sabem què passa, de que ja la informació és molt dispersa. Bueno, ho tenim una mica tots, aquest neguit. Però jo us he de dir que la sensació ho teniu als municipis petits i als municipis grans i a la Diputació. Vull dir que, i si m'apures, a les comunitats, bueno, a Generalitat i altres comunitats autònomes. Tothom està una mica igual. Hi ha un cert neguit institucional, que dèiem, pel tema dels fons, perquè són molts calés, perquè hi ha moltes necessitats, es veu una oportunitat i és una oportunitat que no es vol perdre. ¿Vale? Ara bé, dit això, és veritat que això és pel 21-26, és veritat que ara començaran a sortir convocatòries i aquestes convocatòries, almenys pel primer període, que seria 21, 22 i 23, es necessiten projectes que siguin executius, que estiguin, o sigui, projectes que ja estiguin
inclús en marxa, si m'apures, si m'apureu. És a dir, projectes que estiguin molt, molt treballats, no idees, per molt bones que siguin, per molt ben travades que estiguin. Per tant, hi haurà diverses convocatòries, això serà progressiu, no tot sortirà a la mateixa vegada, ho dic també una mica per intentar tranquil·litzar sobre el tema dels terminis. ¿Vale? De moment no tenim cap convocatòria. De moment no tenim cap convocatòria. Hi ha hagut unes manifestacions d'interès que poden una mica assenyalar per on van alguns temes, no tots, i, a veure, les primeres convocatòries s'esperen com molt aviat al juny. Per tant, diguem, hi ha temps relatiu, però hi ha temps, això durarà 6 o 7 anys. Per tant, tenim més convocatòries, tindrem més terminis, i en aquest sentit dir que, bueno, que també sabrem més a partir de la primera convocatòria i nosaltres hem organitzat un equip a la Diputació precisament per ajudar-vos en tot aquest trajecte. Bé, algú ha preguntat per el tema de les adreces i tal? Crec que ho han posat en el xat, però si no el teniu la presentació, que us ho enviarem, ara quan acabem, a tots i totes. I, a veure, nosaltres hem muntat un petit equip de suport per a aquest tema, però que sobretot el que fa és coordinar dintre de la Diputació, que com sabeu és una mica gran, doncs, tots els temes, perquè hi ha moltes àrees que estan treballant en molts temes. Nosaltres tenim un equip centralitzat a presidència que centralitza i coordina tota la informació. Per tant, jo us demanaria que, en general, si no sabeu l'àrea que porta els temes, que truqueu o us poseu en contacte amb l'equip d'Enés IVA. I també una altra reflexió arran d'algun comentari que ha fet algun alcalde, que és, a veure, els projectes han de ser una mica polifacètics. Què vull dir amb això? Hi ha projectes que responen a diversos objectius del pla de recuperació i resiliència. És a dir, no, hi ha pocs projectes que només responen, jo què sé, per exemple, a l'objectiu de la digitalització. No. Hi ha projectes que tenen components per transició energètica, hi ha projectes que tenen components de... El mateix projecte pot tenir components d'equitat, pot tenir altres components que estan, altres polítiques palanca que estan en el pla de recuperació i resiliència. Llavors, hem d'estar una mica a la guai de quan surtin les convocatòries. Hi ha 2 o 3 o 4 convocatòries que sortiran, que és on hi haurà més recursos. Val? Hi haurà molts recursos, per exemple, per tot el que és dinamització econòmica relacionada amb el turisme, per exemple. Per què? Pues perquè el turisme és un dels sectors més perjudicat per la crisi que ha provocat la pandèmia, i és lògic. Hi haurà molts recursos per tots els temes de transició energètica. I hi haurà molts recursos per al tema de transició digital. És a dir, hem d'agafar dels projectes que tenim territorials i veure que en un moment donat els haurem de presentar posant l'èmfasi en un dels seus aspectes i no en tots. Perquè si no, correm el risc de dispersar i no tenir un projecte molt definit. Penseu que les convocatòries no seran genèriques, seran molt concretes. I, per tant, els projectes... Hem de tenir un projecte que, en un moment donat, puguem posar l'èmfasi en un dels seus aspectes. No sé si m'explico. En aquest sentit, deia que aquests projectes han de ser polifacètics sense perdre la seva idiosincràsia, no? Sí, no sé, ha sortit un projecte aquí que ha parlat l'alcaldessa d'Alpens. Bueno, doncs és un projecte que segurament amb el títol i amb el que ha explicat, que jo no el conec en profunditat i perdó si dic alguna cosa que no és, doncs potser no encaixa en cap de les convocatòries, però segur que contribueix, per exemple, al tema de la fixació de la població al territori. Bueno, doncs llavors, aquí tindrem totes les convocatòries que farà el Ministeri per la Transició Ecològica i el Reto Demogràfico, que segurament és per on hauria d'anar aquest projecte, malgrat sigui un projecte econòmic, a millor, no? Perquè, pel que he entès, és un tema de producció agrària, no?
o de transformació agrària. Bé, em refereixo a això. Hem de tenir una mica a la vista de veure en quins projectes, o sigui, quina part dels projectes, com enfoquem els projectes des del punt de vista de les peticions, més enllà de les característiques del projecte. No sé si m'ho he entès. I, per tant, això ho haurem de decidir a la vista de les convocatòries. Amb això us ajudarem. El que us vull dir és que precisament hem muntat un equip per ajudar-vos amb això. Una mica, per què? Pues perquè tenim la capacitat, segurament, pues, i el temps i els tècnics o els contactes per poder tenir una informació més al dia que vosaltres, no perquè siguem més gestos que ningú, sinó simplement perquè tenim més estructura i ho podem fer. D'acord? I em sembla que més o menys en els temes que no sé si algú no ha contestat a alguna de les persones, pues, em perdoneu perquè són les notes que he pres. Molt bé, no sé si hi hauria alguna, no sé, alguna qüestió puntual, però a veure, a mi sí que m'agradaria comentar algunes coses. Primera, a veure, jo vull insistir que, i la Marina ens feia una mica d'explicació més concreta, no?, de tots els recursos que es destinaran. Home, això és una excel·lent notícia, perquè 140.000 milions d'euros aterrats en aquest cas a tota Espanya, doncs jo crec que és, com a mínim, doncs ens dona oportunitats, i aquestes oportunitats el que nosaltres estem intentant és que no es perdin aquestes oportunitats. I entenem, doncs, que la Diputació de Barcelona, sense tenir cap obligació, està fent doncs allò que entenem que hem de fer, que és intentar que, sobretot, els municipis que no es podran presentar pel seu compte i risc, és a dir, aquells de més de 50.000 habitants, podran fer-ho directament, però tota la resta, sembla, avui és la informació que tenim, doncs que també ajudar a que, sobretot, aquestes poblacions petites, mitjanes, però sobretot també les més petitones, no?, com ens deia alguna alcaldessa, no?, que tenen 300 habitants, doncs, que puguin també obtenir una part d'aquests recursos. Com ho farem? Home, a veure, nosaltres no en tenim, ni ja ho sabeu perfectament, ni som els que gestionem, ni els que decidim, però, evidentment, estem doncs treballant per tenir més informació. Avui sabem bastant més, no?, que fa una setmana o que fa un mes, i aquestes reunions precisament també es fan per sentir, més enllà de totes les reunions que s'han realitzat, per també sentir, no?, com està el territori i si realment doncs hi ha projectes, no?, com deia, em sembla que era la primera intervenció, l'alcalde de Manresa, que tenen projectes doncs, en fi, molt interessants, doncs ajudar precisament que aquests projectes no es quedin en un calaix, sinó que es puguin presentar en les convocatòries. Dic que encara no s'ha fet cap convocatòria, que el que s'ha fet és el que explicava la Marina, aquestes manifestacions d'interès, que es poden fer o no són imprescindibles, però bueno, estan bé perquè també des dels ministeris es pugui tenir una certa informació, però vindran aquestes convocatòries. I seran les convocatòries les determinants. Nosaltres estem per, precisament, doncs, ajudar a que davant d'aquestes convocatòries els municipis, els territoris, es puguin sumar i que ens puguem presentar. Jo entenc que els alcaldes i alcaldesses, jo soc alcaldessa també, i jo també estic preocupada i estic, doncs, de vegades et sents una mica perdut, perquè encara doncs hi ha moltes incògnites que nosaltres no en tenim doncs la resposta, però ens estem intentant, no?, doncs espavilar per anar doncs davant d'alguns dels ministeris, que sabem segur que faran convocatòries, i per veure de quina manera doncs encertem i podem doncs fer que aterrin recursos. Hi ha algunes preguntes concretes que jo, a veure, sincerament, doncs no, en fi, no tinc la resposta, però en aquests moments dir-vos que sabem què s'està coent en el nostre territori
Que evidentment, escolta, si a veure, tenim una altra situació que també és complexa, que és que no tenim encara el govern de la Generalitat constituït, per tant, aquí hi ha una administració que probablement fins que no tingui, doncs, no es pugui constituir, tampoc estan actuant doncs, de la mateixa manera que si doncs, estiguessin ja doncs perfectament constituïts. Per tant, bueno, esperem que en les properes setmanes això estigui resolt i que puguem no només treballar des de la Diputació de Barcelona, sinó no només des del món local, sinó que puguem comptar amb el treball de, no, més col·lectiu i que puguem encertar amb la presentació d'aquestes convocatòries i que puguem doncs, fer possible que no hi hagi cap territori que es quedi enrere, que no hi hagi cap poble ni cap ciutat que per el número d'habitants que tingui o per les seves dificultats a l'hora de presentar-se no es pugui realitzar, i en aquí el que sí que fem és oferir ajut per part de la Diputació de Barcelona. Aquí hi ha, doncs, em sembla que ja s'ha dit o ja s'ha posat en el xat, hi ha una adreça, a veure, hi ha un equip que s'ha organitzat precisament per donar aquest suport. Per tant, totes les preguntes incògnites doncs, que tingueu, que us puguem ajudar, que us puguem aclarir, doncs, oferim al nostre equip amb tota la modèstia, però jo crec que amb tota la il·lusió també per fer possible que, no, que aquests projectes, els que estiguin madurs, no? Sembla que hi havia el Margarida que deia, escolta, nosaltres no volem assessorament perquè ja ho tenim fet. El que volem, no, és que realment doncs, ens puguem presentar i que puguem doncs, gaudir d'aquests recursos. Doncs, escolta, nosaltres encantadíssims. Si no necessiteu assessorament, doncs us podem ajudar amb aquesta direcció. Però en qualsevol cas, jo crec que, vaja, imagino que com tots, no? jo, alcaldessa d'Hospitalet, que estic tirant endavant doncs, els projectes del meu pla d'actuació municipal, de tots els projectes, amb totes les dificultats, no, que té avui la contractació, etcètera, etcètera, home, si hi ha una altra institució que m'ajuda, que ens assessora a fer possible que alguns de les idees i projectes que tenim es puguin presentar, jo crec que és, com a mínim, doncs, un instrument que tenim al nostre abast, que no és obligatori, evidentment, però que si el voleu fer servir, aquí estem per donar-vos la màxima ajuda. Per tant, si no hi ha alguna... Bueno, si algú vol dir alguna cosa, doncs podríem aprofitar que encara ens queden 7 o 8 minuts, però si no, la idea seria doncs, que a partir d'aquesta reunió, que sabeu que estem treballant en aquest sentit, que, en fi, que ja entenem la preocupació, entenem que alguns no considereu que esteu perduts, altres que estigueu decebuts, doncs, escolta, deixem tot això i ens posem a treballar. Doncs, de nou, si hi ha hagut algun projecte que no s'ha recollit, com deia Juan, i també ho deia la Marina, i jo ho deia al principi de la meva intervenció, aquí hi ha un llistat, no és ni exhaustiu, ni són tots. Si hi ha algú, potser algun dels que estan en aquest llistat cauen, i potser altres projectes que no estan, doncs s'han d'incorporar. Per això estem, i per escoltar-vos, i per veure si realment hi ha alguns d'ells que per qüestions que jo desconec, doncs no s'han recollit. Si no hi ha res més, doncs ho deixem aquí i agrair-vos a tots doncs, que estigueu connectats i que puguem doncs, treballar ben aviat en aquests projectes i que aterri sobretot els recursos que evidentment és el que volem i que necessitem per la nostra no, reactivació econòmica i social. Nosaltres, des d'aquesta visió més de la província de Barcelona, cadascú des de la visió del seu municipi, de la seva comarca i del territori més immediat, i per tant, doncs, sort a tots i que aterrin els recursos. D'acord? Molt bé. Doncs vinga, gràcies a tots i endavant.